L'afluència de gitans que ha tingut Reus durant aquest pont llarg de la Puríssima s'ha notat també al comerç de la ciutat. Des de les associacions de botiguers afirmen que l'ambient dels carrers plens de gent s'ha començat a traslladar en compres que donen el tret de sortida a la campanya de Nadal. Malgrat l'obertura en dies festius, les vendes s'han concentrat sobretot en els dies laborables. Això sí, els dies de pluja, el comerç també s'ha vist afectat. Els carrers han estat animats, sens dubte els moments de més pluja menys, però han estat animats en tot moment. Algun dia més, altres dies menys, però això ja ho sabem, ja hi estem acostumats. Hi ha dies que han obert tots els establiments, hi ha dies que no han obert tots els establiments. Això també ha fet variar una miqueta la quantitat de concentració de públic, però el clima és el de l'època i fins i tot també necessitàvem tots plegats que fes una miqueta de fred. Però sí que és veritat que hem anat treballant doncs, força bé, també perquè hi ha hagut molts visitants de fora i això ens ha fet doncs, que tinguéssim afluència de gent a les botigues. El fet que, com deia la setmana passada, els pàrquings siguin amb un preu molt assequible aquí a Reus, doncs ens fa també, ens ajuda al comerç i ens fa que ens vingui molts visitants.